Què tal? Bona nit, gràcies. Això és Està passant, és a TV3, 8:15, en directe. Després de setmanes de baixada, avui hem sabut que el risc de contagi ha repuntat una mica de res, però el govern ja ha demanat a la gent que estigui molt alerta al pont, eh? Què volen fer? Volen acabar amb el pont de la Constitució. El puente que nos dimos entre todos. Bueno. Rojos, golpistas. Sí. Ese aragonés. No és... No és nada. No, no va d'això. No, no. A més, també es pot dir el pont de la Immaculada. Si no t'agrada la Constitució... És veritat, és... Pues, ja m'agrada. Ja està. A més, no han prohibit el pont. Tu escolta atentament la portaveu del govern català. No és que la gent no pugui marxar de pont. I qui té una segona residència, per exemple, o té una reserva feta, ho pot fer. Però hem de ser molt conscients que durant el cap de setmana hi ha confinament municipal aquí i allà on anem de pont. O sigui, la consellera Budó està dient que pots fer pont, però no de divendres a dimarts, has de fer-lo de dijous a dimarts. Has de fer el pont de San Francisco, eh? Un megapont. Però no podràs sortir del poble. Per tant, si has d'estar 6 dies a la segona residència de Vallfogona de Riucorb, que no té ni supermercats, ni wifi, ni gent... Ni ferreteria. Ni alfabet. Allò ja no són vacances, allò és supervivència. Bueno, és una aventura. Eh? Clar, és... clar. Tria la teva aventura. Només podran marxar qui es pugui permetre marxar el dijous, això primera, i qui tingui una segona residència. És classisme, això? No, és ciència, amics. Oh, és que la ciència de vegades és molt difícil d'entendre, sobretot si ets pobre. Exactament. Per sort, nosaltres comptem amb un espai divulgatiu amb el doctor Ciència. Rebem-lo amb aquest aplaudiment tan simpàtic. No puc evitar posar-me a ballar, eh? Sí. És el ball de la ciència. Ai. Què tal? Aquí tenim el doctor... El doctor Ciència, ho diu la seva acreditació. Sí. Una acreditació no pot mentir. No, mai. Eh? No, no, mai. I, a més, l'Òscar porta bata. Sí. Exacte. Per tant, eh? Però és l'Òscar, eh? Sabent tot això, sí. Endavant. Endavant. Sabíeu que el cervell produeix prou electricitat com per encendre una bombeta? Oh. Jo no en tenia ni idea. Doncs mantigueu el secret, que si se n'assabenta Endesa ens cobraran per pensar. Molt bé, jo vaig deixant aquí... Com... Molt bé. Missatge, subtext, missatge. Doctrina. Quina notícia sobre ciència ens portes avui? Bé, avui us porto notícies fresques d'última hora. Uns companys científics han descobert fòssils d'un ocell amb dents que va viure fa 68 milions d'anys. La dada és a les dents, eh? Un ocell amb dents. Sí. Efectivament, un ocell amb dents. Es tracta del primer ocell de la història que podia portar bràquets. No en portava perquè no s'havien inventat encara els odontòlegs. Aleshores, potser es fretava així. Segons expliquen, els informes tenien dents de conill. Aquí ho explicarem. Han revelat que... Dents de conill. Tenia dents de conill. Com tenen les dents, els conills? És que... Això no és ciència, això és haver sortit 2 dies al camp. No. Els conills no van somrient, por ahí, com perquè els hi vegi. És veritat, els hi has de fer així. Exacte. Bueno, aquest és l'ocell en qüestió, ja que m'ho demanaves. Sí. Aquest és l'ocell, atenció. Aquí el tenim, és una recreació. No hi havia fotografia, aleshores. No és una polaroid de dir, no? És una recreació, un dibuix. Té potes de gallina, atenció, no sé si ho veieu. Hi ha poteta de gallina. Cos de colom. És com si una mica Déu hagués agafat trossets de tot el que tenia per allà, els calaixos. Sí. El cap té el bec allargat, és un bec allargat, sí. I suposo que a dins hi té les dents. Ja. Hem estat de pega amb que el dibuix de l'ocell amb dents l'han fet justament amb la boca tancada. Sí. Exacte, llàstima. És erotisme. L'erotisme et sedueix. No explica... Seria pornografia si tingués les dents així. Clar. Tant, millor imaginar-les. Cal imaginar. La imaginació... És fàcil perquè són de conill i tots sabem com són les dents de conill. S'entenen dues. Per tant... Sí. Bugs Bunny. Bugs Bunny. És l'únic conill que conec. Tot no havia pensat en Bugs Bunny. Doncs Bugs Bunny... Ja hi de nuevo viejo. Exacte, té les dents de conill. Ara ens fem una idea. Bàsicament. Però si sembla un pocí. Però què és aquest ocell? Bueno, en tot cas, un 10 pels científics i un 0 per l'il·lustrador que no ha posat les dents. Necessita millorar. És el que li demano. Ciència 10, art 0. Sempre guanya la ciència. I aquestes dues
plomes sí. que porta enganxades al cul. Sí, exacte. Aquí tenim... I que sembla que no formin part de l'ocell. Semblen una mena de, sí. de complement. Sí, com si li haguessin clavat dues fletxes i l'ocell hagués dit s'ha de seguir endavant amb la vida. Què hi farem? Tal dia farà 65 milions d'anys. Sí, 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 sí. Bueno, m'he colat a Can Rebollo, pam, li han fotut aquí la moguda. De tota manera, a veure una cosa, jo, fins i tot jo, que sóc de lletres, ja sabia que hi havia ocells sí. durant l'època dels dinosaures i que estan emparentats. Exacte, sí, és cert que això ja ho sabíem. A més, està molt ben explicat el documental Els Picapedra, no sé si ho heu vist. El ja documental. Està... Bueno, sí, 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 sí. I, escolta, com hem descobert... Bueno, nosaltres no. No, els meus... Jo, altra feina tinc. Sí. Però com s'ha descobert aquest nou animal? Fòssil, perdó. Sí. L'han trobat amb dues esses. És aquí, el tenim, aquí tenim el fòssil en qüestió, que pot ser... Això pot ser el cap de l'ocellot en qüestió, però podrien haver estat moltes coses. Per exemple, jo aquí el que veig clarament, clarament, és... No sé si vosaltres també ho veieu, però això no és un calamar. Home! Afortunadament no vaig acabar paleontologia perquè jo hagués dit calamar, vinga, tanquem la carpeta. Vas estudiar paleontologia? Sí, em falten 300 crèdits per acabar. La qüestió és que els ocells no eren els únics amb plomes fa milions d'anys. Un estudi de fa 6 anys deia que és possible que tots els dinosaures també tinguessin plomes. Sí, tenim una recreació d'aquests dinosaures tal com ens va arribar dels mitjans. Mireu aquests dos que estan sorpresos de veure's l'un a l'altre en plomes. Home, és a dir... Què és aquest abric? No m'ho havies explicat. No fa massa calor? És la prehistòria. Però sabent això, ara s'haurà de tornar a rodar Jurassic Park? Evidentment. Bé, l'Spielberg els fotrà una querella en aquests animals. Bueno, perquè és que sembla una escena. Realment sembla que estiguin discutint perquè el de l'esquerra no ha donat explicacions que s'ha fet algú a la perruqueria. Sí. Tu t'has puesto metges, maricón. Exacte. Aquí hi ha un tema metge, aquí hi ha un tema de... Bueno, si l'han de tornar a rodar, l'hauran de tornar a rodar amb un 30% més de ploma, que és el que han descobert que tenien aquests ocells, que si te'ls havies de menjar, els havies de desplomar abans. Però és una cosa molt... Tenen... Com es diu això? Urpes, ales, dents, cua... És un posi-m'ho tot. Sí, posi-m'ho tot. Pel caldo. Pel caldo, pel caldo. Sí, sí, sí. Un caldo d'això? Un caldo d'això? Un caldo d'això està rotant 4 dies, eh? Boníssim. En fi, són... Existeixen, eh? Això ho has dibuixat tu, ja, no? No, que jo he de dibuixar, jo ho hagués fet malament. Això està més o menys ben fet. Aquest és el Troodon dinosaur. Dinosauri Troodon, es diu. Vaig traduint perquè arribi bé a casa. Bueno, són aquesta gent, no? Bueno, aquesta gent, són aquests dinosaures. Està horroritzat. Sí, està horroritzat. Bueno, la cara que fa és d'haver trepitjat... Sí. Fixa't que té una cama arronsada. Ha trepitjat una peça de Lego. Efectivament. Ah, és aquella... Ai! I aquí el crit, mira, la primera peça de Lego prehistòrica. A veure, no fa cara de dir ai, precisament, eh? Fa cara de dir... Exacte. És com ho diuen, eh? Jo crec que està demanant a crits un meteorit. Sí. Està patint, aquest animal. Està patint. Sembla que estigui cridant, extermineu-me! Més dinosaures amb ploma. Per què són rogigualdes el plomatge? Perquè Espanya ja s'havia inventat aleshores, eh? Això ho heu de saber, que científicament Espanya ja existia i aquest probablement era de Cuenca. Bé, sigui com sigui. Més dinosaures amb ploma, mira, amb plomes, concretament, mira aquest, per exemple. Això també existeix, no és una recreació que hagi fet jo. Això és de Getty Images. No tinc clar que aquest bitxo sàpiga volar. En tot cas, s'ha llançat al buit i endavant. La trajectòria és descendent, eh? Sembla que estigui fent balconing. Jo he vist gent a Lloret fent això. I allò que no arribes, eh? I amb aquesta cara. Sí, sí, sí. Concretament aquests ulls. Amb aquests ulls. Pupilón. No la pupilón. I Corneón. I Corneón. Vull dir, tot està dilatat. Maria Jesús i su Corneón. Maria Jesús, tot. Va, molt bé. Aleshores, anem a fer-nos una composició de lloc. Quines conclusions podem extreure de tot plegat? La ciència, conclusions. La ciència vol conclusions. Els ocells conserven les mateixes potes que fa milions d'anys tenien els dinosaures. Això s'ho han quedat, diguem, eh? Sí. És l'urpeta, l'urpa, eh? Sí. Això com a científic em fa pensar que, en cas que existissin els dinosaures, haurien d'anar en compte
nosaltres com a persones amb les baranes del balcó. D'acord? Mira, sí. Perquè he pensat... Tu imagina't que en un moment donat... Tu t'imagines... Se t'enganxa, no? Imaginem que... És que és el que fan els ocells. Bueno, sí, i es posen a la baraneta. Descansen a la barana del balcó. Sí. Doncs tu imagina't una deposició d'un dinosaure de 700 quilos al balcó. Els balcons no estan preparats per deposicions. Jo no sóc arquitecte ni epidemiòleg, però jo diria que una caca de 700 quilos és brutal. I et diré una cosa, un bitxo així, amb un compact disc penjant d'un cordill, no l'espanta. No. Com a mínim ha de ser un triple LP. Un laserdisc. O un laserdisc. Amb un laserdisc potser. En fi, si veieu això a casa, aneu amb compte i deixeu la beguda. Quin horror. En fi, és una sort que haguem nascut 65 milions d'anys tard. Sí. Tard i malament, com ens agrada als éssers humans fer les coses. Exacte. Hem après una cosa nova. Què més es pot demanar a la tele? Res més? Calla, no ho esguerris. No. Estaves quedant molt bé. Sí. Gràcies. Moltes gràcies, Òscar. No me la donis a mi, dona-li a la ciència. Molt bé. Dona-li. Molt bé. Jo ara ens en podríem anar a casa, perquè avui trobo que ja hem complert... Ja està. ...amb el país, amb la nostra audiència i amb la ciència. Però, malgrat tot, aguantarem fins a les 9 per explicar-vos altres coses interessants del dia. Avui és dimarts 1 de desembre i, justament ahir, la Junta Electoral va introduir una novetat interessant de cara a les eleccions del 14 de febrer. La Junta Electoral Central ha autoritzat l'homologació de butlletes i sobres electorals descarregables des d'internet. Això permetrà que es pugui portar el vot preparat des de casa. És una petició que havia fet la Generalitat per disminuir el risc de contagi, ja que s'evita tocar paperetes als col·legis electorals i es redueix el temps de votació. Votar, Generalitat, internet, conceptes que... Saps? Esperem que no li encarreguin al conseller Homrani o les eleccions s'hauran de fer l'any 2041 i només podran votar els 10 primers, els 10.000 primers, perdó. I t'has d'imprimir la papereta a casa, Sí. Compte, despesa, Després del paper de vàter i la farina s'acabarà el tòner, que no és barat. No és precisament barat, exactament. El que ja anem sabent són els noms dels candidats d'alguns dels partits independentistes que es presenten a les eleccions i de no independentistes també. Però anem per parts, perquè en aquest país es presenta molta gent. Per Esquerra, Pere Aragonès. La CUP encara s'ha de pronunciar. El PDeCAT presenta l'exconsellera Chacón. La Dolors Sabater, exalcaldessa de Badalona, acaba d'anunciar que vol presentar-se amb una llista, no sabem si compartida o pròpia. I diumenge, Junts va triar la seva candidata, Laura Borràs, que es va imposar en les primàries al conseller Calvet. Des del punt de vista de la capacitat arrossegadora, crec que té molt més ganxo. A qui saluden pel carrer és a Laura Borràs. A veure, hi havia dirigents de Junts que t'ho deien. Per guanyar és millor Laura Borràs, per governar és millor Calvet. Sí, però qui saludes pel carrer és a la Laura Borràs. O sigui, el pobre conseller Calvet ja té prou pena d'haver perdut les primàries, que ara a sobre la gent no el saludarà pel carrer. Perquè no porta un collaret que posi Calvet, que és el que hauria de fer. Llavors la gent el reconeixeria. El saluden, però es pensen que és en Puigneró, que el Puigneró tampoc el coneix ningú. Però deuen dir, mira, el que no és la Borràs. El que no és la Borràs, el que és més baixet que la Borràs, perquè tots som més baixets que la Borràs. Tots som més baixets que Laura Borràs. Per cert, que a la flamant presidenciable li van preguntar a RAC1 si donaria suport a Pere Aragonès en cas que aquest guanyés les eleccions. I ella no s'hi va voler comprometre, cosa que ha estat motiu de controvèrsia. És que l'Aragonès és massa baixet per ella, si torna a haver-hi. Ell sí que hi ha un contrast. Aquí no hi ha discussió. Si torna a haver-hi coalició i acaben sent president i vicepresident, jo proposo que instal·lin aquestes portes a la Generalitat. Seria preciós, això. Adéu, Laura, adéu, Pere. Com les de l'Imaginàrium. Sí. És una bona idea, sens dubte, perquè ens hem d'adaptar a totes les... Anava a dir ideologies, però no, clar, això és qüestió de centímetres i prou. Fins ara, Laura Borràs ha posat en dubte l'independentisme d'Esquerra Republicana, però avui s'ha mostrat lleugerament més conciliadora. Cuando alguien se propone hacer gobierno con fuerzas que no son independentistas, es obvio que su prioridad no es la independencia. Pactará, gobernará con esa Esquerra Republicana. Si su prioridad no fuera la independencia... Immediata. Por supuesto, ¿qué vamos a hacer este gobierno de coalición como ya lo hemos hecho? Por supuesto,
que vamos a hacer este gobierno de coalición, pero la hostia ya se la han llevado. ¿Eh? Aquest seria una mica el subtext de les declaracions de Laura Borràs. Què passa? Escolta, no ho sents, això, Toni? Se sent alguna cosa, no? Sí. Ara, atenció! Sí. Clar, és un esmolet, no? Evidentment, ja va cap a Palau. Has molat tants ganivets allà que ja té despatx fixe a la gent i sou pagat per tothom. I la seva SL està a punt de sortir a borsa. Segur que sí. Doncs felicitats a l'esmolet de la Generalitat. No li faltarà feina. Sembla que Esquerra ja se n'estan començant a afartar d'aquesta mena de retrets. Escoltem un enfadat Salvador Sabrià. Si algú diu Esquerra Republicana s'ha oblidat de la unilateralitat o és només un mantra o no sé quina merda, s'està equivocant d'entrevista. Jo tinc clar que si nosaltres volguéssim fer coses amb el PSC, avui tindríem la Diputació de Barcelona i no la tenim, i tindríem l'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, que ens la vam guanyar a les urnes. I ens ho podeu preguntar 200.354 vegades que nosaltres no farem un tripartit amb el PSC. No el farem, no el farem, no el farem, no el farem. I si m'ho tornes a preguntar, jo et diré, no el farem. Que no el farem! Ja, calma! No es veia el vídeo, però hi havia un paio apuntant-lo amb un dard tranquil·litzant per rinocerons. Sí. Si no, no l'atures, eh? A més, fixa't que darrere ja tenia cartells demanant la seva amnistia perquè estava a punt de fer un disbarat, eh? No, no, és l'amnistia dels presos, home. Suposo, en fi. Però sembla evident que ara la competició entre els dos partits que governen Catalunya és a veure qui ha pactat més amb els socialistes. Perquè Esquerra, com sabeu, ha pactat els pressupostos a Madrid amb el PSOE, però Junts, al seu moment, va fer president de la Diputació a una persona del PSC, la Núria Marín. O sigui que qui estigui lliure de culpa, que llenci el primer parent col·locat en un càrrec públic. I en Puigdemont? Què? No em diguis que ara sí que tornarà, perquè encara s'enfadarà més el Sabrià. No. Alguns diuen que podria anar de número 1 per Girona, d'altres diuen que de cap de llista, però només simbòlic. Allà on vulgui jugar el president hi jugarà i, a més, comptarà amb el suport de tothom. Quan un té Messi a l'equip, doncs juga a la posició que vol i marca la diferència. A veure, no sempre és tan fàcil. Ara mateix, si en Messi jugués on vol, estaria a Manchester. Ara. Amb el Manchester City. Ara. Pel que diu, pel que explica. Pel que diu la gent. Però tenen molt en comú amb Puigdemont. Tots dos volen manar més que el president. És veritat. Volen. I els dos m'agradaria que estiguessin aquí, a Barcelona. Però sembla que m'he de conformar amb l'Elisenda Carot. Bona nit, Elisenda. Bona nit, Toni. No està malament ser un tercer plat, eh? Està bé. En fi, no ets Messi. Són les teves postres, carinyo. No ets Puigdemont, no ets Messi. Bueno, perquè ets la més dolça dels tres. Ai, sí, això sí. Escolta'm, aquesta setmana he entrevistat a la Mireia Veí, diputada de la CUP al Congrés Espanyol. Com et quedes? Un 10 com a persona i com a política. Que pilota. Què està passant? És que és de Vilafant i si me la trobo pel carrer no vull problemes, que té molta mala llet. Que no té mala llet, tio. És supervivència el que té aquesta dona. Penseu, està al Congrés sent una dona, d'esquerres, antisistema, independentista i parlant un idioma que allà no entenen. Els de Vox deuen pensar que és l'anticrist directament. Mireu el que em va explicar la Mireia sobre això. El dia que vam parlar de la llei d'educació, de cop, al final, s'aixeca tota la dreta a cridar libertat, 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 allà al mig del Congrés. Loquíssim. La lien bastant. De fet, a mi em tenen especial mania. Moltes vegades, quan jo ja començo a baixar o parlo, ja comencen... Ah, sí, eh? Sí. Un dia em van dir imbècil. Tots a la vegada? No, una veu d'allà, imbècil! Lo fort, per exemple, de l'extrema dreta, de la gent de Vox, és que són duríssims a la tribuna i després són superamables. Ells són marquesos. Llavors, com a bons marquesos, són com fins i tot rimbombants en l'educació. Allò és del segle XIX, eh? Passadissos sencers de fotos de senyoros, pares de la Constitució i pares de tractats i de la història de l'estat espanyol i d'Espanya. Totes les fotos dels reis godos, tamany real, eh? És fortíssim. Físicament? Sí. Físicament. Què vol dir físicament? Físicament volia dir de mida real. Físicament. Sempre queda bé. Físicament, no? Físicament, no? O sigui, no en essència, no? El Reis Gots. Què us sembla, eh? Els de Vox són, a la vida real, superamables. Aquesta no us l'esperàveu. No, no. Esperava el contrari. Passa com en els assassins en sèrie, no? Que sempre saludaven. El mateix passa amb la penya de Vox. Perquè la línia entre dir bon dia i afusellar-te és molt... Ve d'això, et ve d'això. Vigilar. Però hi ha dues coses que m'han impressionat. A veure. Una, que Madrid tingui platja. Això m'ha semblat fantàstic. Era Barcelona, saps? Gràcies. Bueno, home, com que parlàveu de Madrid, t'he pensat, ai, que raro. Trobar-te, com s'ha trobat la Mireia, amb el retrat dels Reis Gots a mida natural. Sí. Sí. Bueno,
retrat dels Reis Gots, que, per cert, si no haguéssim tingut Reis Gots, podeu fer molta conya, però no tindríem electricitat ara mateix. Ara, guita. Ni aigua corrent. Això els hem d'agrair. Però penseu, penseu que la gent abans era molt baixeta. Potser un Reis Got a mida real, que era així. La gent era molt petita abans, eh? Ah! Sí, però això es deien Gots. Viva Espanya! Oh, no! Sí, és que Reis Gots, Reis Gots, Reis Gots, Reis Gots de Chupito. Reis Gots de Chupito. Pitjor que ho he dit del dia, eh? Per favor. Em vaig demanant, si us plau, eh? Per favor. Sí, home, i tant. L'he guanyat a pes. I tant. Pels Reis Gots. Pels Reis Gots, sí, sí. No, no, no era això, eh? La Mireia Veí ens ha enviat una selfie, per sortir de dubtes, amb un retrat d'un Rei Got del Congrés. I mireu, mida real de veritat. No com els gots, aquests que dius, Toni. Però us heu fixat? Amb els Borbons no volen fotos, eh? Però amb els Reis Gots, sí. Doble moral, la de la cua. Ah, sempre. Doble moral, família. Sí, sí, perquè, Mireia, aquest senyor del darrere és un rei, eh? Ara, ara, ara. Per tant, exclusiva d'estar passant. Mireia Veí és monàrquica. Ara! Molt bé, Toni. Ja està dit. Sí, senyor. Periodismo. Per què? Perquè, ja us ho vaig dir, la gent d'esquerres és entrar al Congrés, toquen una mica de poder i es corrompen. Sí. És tocar virolla, ja, eh? És la moqueta, l'efecte moqueta. L'efecte moqueta, em diuen? Sí. T'ho acabes d'inventar, oi? Me'l acabo d'inventar. Com el del Reis Gots, d'acord. Com que volia conèixer més en profunditat la psique del Toni, però també la Mireia Veí, li he demanat informació sobre el contingut personal del seu mòbil. A veure, no he fet res que no hagi fet el CNI abans, eh? És veritat. Jo almenys he tingut la decència de demanar permís. I he descobert coses que potser us sorprenen bastant. Què escoltes? Què és l'últim que has escoltat de música? De música avui? Doncs pues mira... No em val dir ses freixes i tirar cap a casa, no. La realitat. Vinguent cap avui, la realitat és que he escoltat el C. Tangana, aquella de Me dejaste de querer. C. Tangana madrileny, eh? Vull dir... Sí. I filòsof. Ah, sí? El grup de WhatsApp més fric que tens aquí dintre. Tinc el grup familiar que es diu Stranger Things, perquè la meva àvia a vegades envia coses que ningú sap si ha sigut ella, si ja li ha tocat algú al mòbil... No, però deu voler fer una foto i llavors fa un missatge de veu. Llavors hem decidit dir-li Stranger Things. Clar, no teniu un grup amb la gent de la CUP del Congreso, però sou dos. Sí, tenim un grup de Telegram, som quatre. Com es diu el grup? CUP Espanya. CUP Espanya! No pensava veure mai aquests dos conceptes junts. CUP Espanya! És una mica com per riure'ns de nosaltres mateixos. CUP Espanya, família, CUP Espanya, eh? CUP Espanya. És com si fos una sucursal, la sucursal d'una franquícia. Sí, sí, o sigui, els has dit capitalistes. Ara només falta que diguis que la CUP cotitzarà en borsa. Oh! El grup CUP, el grup que inclou CUP Espanya, Brasil... Entra com ho empien en l'IBEX 35. IBEX 35? Sí, sí. No. De totes maneres, jo us diré que el meu grup de WhatsApp familiar també es diu Stranger Things. No fotis. És perquè el meu fill petit, en Jan, va entrar a una dimensió paral·lela i vam haver-lo de rescatar perquè s'estava barallant amb uns monstres interdimensionals. Sí. Però no us vull avorrir. No, us vull avorrir. No, no. Vam avisar la Guàrdia Urbana i tot. No? No. Sí. Escolteu, per acabar, li vaig demanar a la Mireia Veí que em digués una cosa bona d'alguns personatges d'actualitat. Li va costar una mica en alguns casos, però mireu el resultat. La reina Sofia, que és grega. Miquel Iceta. Els dàncings, no?, que es va fer. Anna Gabriel. És una excel·lentíssima comunicadora política. Rufián. Té molta capacitat de síntesi, no? Ell mateix es fa els titulars. Jo no me'n surto, jo foto unes xapes. Laura Borràs. És personalment molt amable, molt propera. Has dit el mateix dels de Vox, eh? Home, diferent. No, és veritat, és veritat. És diferent. Cristòfol Colom. Una cosa bona de Cristòfol Colom, no entès. És mort. Per exemple, molt bé, me l'has tret, que és mort. Veus com hi ha sortit de tot? Porta'm al Congreso. Miguel Bosé. El temazo aquell de Seré tu amante bandido, no? Jo crec que és el millor que ha portat a la societat. Puigdemont. Home, el referèndum de l'1 d'octubre. El jutge Marchena. Una cosa bona del jutge Marchena. El to de veu, no? El to de veu. Podria ser locutor de ràdio. Cayetana Álvarez de Toledo. Té una pell, un cutis, que vol dir que no ha treballat ningú a la seva família en generacions. En generacions, sí. Home, potser és que la posa aquesta, la Cayetana, que fa que tingui el cutis finet, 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 li estira de no sé on. Tu ets de família obrera, obrera, no? I anarquista, ho has notat, no? Miners asturians. Com tu, Toni, venim de persones humils. Sí, senyor. Alguna cosa més sobre la Mireia Veí? Doncs no. Si voleu més informació, mira, haureu de parlar amb en Villarejo, que segur que li he punxat la... No estaria malament entrevistar en Villarejo. Apuntem-ho com a deures. Gràcies, Elisenda. Anem a parlar d'altres coses que passen pel món. Barcelona Energia t'ofereix aquest espai. A veure, Jair Domínguez,
de Vilafant. Què ens portes avui? Tornem a parlar de Maradona. Sap greu perquè queda un misteri per resoldre encara. Sí, estan investigant el seu metge. Com que estan investigant? Sí, perquè alguns creuen que la mort de Maradona va ser una negligència mèdica. Perquè qui se la podia mèdica, parar? Mèdica no sé, però negligència segur. Alguna n'hi va haver la seva vida. Jo parlo de l'autèntica intriga, que és aquesta. Quina? La increïble silueta nocturna del dia que se hizo viral. La nit següent a la mort de Maradona, sí, una senyora argentina estava gravant la lluna amb el mòbil i va veure la silueta del futbolista, com si fos Mufasa del rei Lleó, que apareix per donar consells, que ja em diràs tu quin consell pot donar Maradona, però bueno. Bueno, sencillamente, decino. Decino? És un consell que va donar al seu moment. Amb això, Iker Jiménez podria fer una temporada sencera de Quarto Milenio, quan es cansi de conspirar sobre la Covid. Podem veure la foto aquesta? I tant! Atenció, perquè la imatge us impressionarà. Mireu, és la... Xutant la lluna. De moment no es veu una merda, eh? No, és la de l'esquerra, és la comparativa. Mireu, no us confongueu. Què he de veure? Tot, no el veus. No veus a Maradona aquí? No veus el Pibe? No veus el Pelusa? A veure, al costat d'un puntet blanc, sí, veig un que podria ser un 10. Ara, sí! Sí, sí, sí. Amb els braços així estirats. Celebrant un gol, Sí, sí, claríssim. No sé què es va prendre, també us ho dic la senyora, eh? Però jo diria, com Maradona, que és roler el que es va prendre aquesta senyora. És com els dibuixos que ensenyen els psicoanalistes, el test de Rorschach. Què veuen aquest dibuix? Si ets argentí, dius Maradona. El veus a tot arreu. Tot arreu veus a Maradona. Però no deixem a Argentina, perquè aquest no és l'únic fet inesperat amb què s'han trobat. Niña pensava que su gato jugava con un conejito bebé. I no. Tenim vídeo d'aquest entranyable moment. Si us plau, poseu-me'l. La nena li vol ensenyar a la seva mare. Mira, un conejito bebé, Mira, mira, i passa allà. Ai! No és un conejito bebé, és una rata. La c*** de la lora. La concha de la lora, eh? Ha dit, han fet pip, pip a la concha. No ho diguis. Però no ho diguis, no es pot dir pip. Ah, no es pot dir pip. Exacte. Bueno, en fi, en aquest cas, la concha de la rata de quilo que s'ha colat a casa d'aquesta senyora. Estava tan gorda que anava derrapant, ho has vist? Sí, sí, jo no sabia si era el gat o era la rata, eh? Clar, això era quin. També us dic que, encara que si fos un conillet, no em sembla gaire normal que t'aparegui pel mig de casa una cosa d'aquestes. Almenys a mi no m'ha passat mai. Mai de la vida. No, no, no. Això és una cosa com de postguerra. Això jo de petit sí. Les caçàvem i les menjàvem, perquè no hi havia res més. I us deien que era un gat. Ho hem de deixar aquí, Jair. Moltes gràcies. Perquè Antoni Cruanyes ja està freturós i delerós per explicar-nos els continguts del Telenotícies d'avui. Toni Cruanyes, bona nit. Hola, bona nit. Aquest migdia hi ha hagut un atropellament múltiple a la ciutat alemanya de Trèveris, que ha acabat amb 4 persones mortes. Entre elles hi havia un nadó, també. Hi ha una trentena de ferits. La policia ha detingut el conductor, és un alemany de 51 anys, que anava begut i que té un trastorn psiquiàtric. Durant la tarda s'havia especulat que fos un atac de caire terrorista o una protesta. Recordem que hi ha encara 30 persones ferides. Pel que fa a Catalunya, el govern ha cridat a extremar les precaucions i a reduir la mobilitat, i és que el risc de rebrot ha pujat per primera vegada des de la reobertura de bars i de restaurants. Hem de recordar que si no es canvia de tram dilluns que ve, perillen, entre altres coses, les reunions de Nadal a 10 persones. Per tant, el consell és claríssim. Aquest cap de setmana la gent ha de fer bondat. Sí, perquè si no posem en perill totes les festes de Nadal. I la vida, que potser és una mica més important. I la vida en alguns casos, però... La vida en alguns casos, però l'important són les festes de Nadal. Per tant, fumeu-vos al pont, bàsicament. Nosaltres no fem festa, no fem pont. Nosaltres no fem pont. Per tant, no ho feu, Catalunya. Ja. Estigueu amb nosaltres. Jo potser sí, eh? Oh, Toni! Però quietet a casa, eh? Però res, zero mobilitat, zero mobilitat. Se suspèn el programa. Home, per què? Especial informatiu. Des d'ara fins a les 9, no es perdin l'especial sobre Toni Cruanyes, que anem a fer ara mateix. A veure, Toni, comencem pel començament. O sigui, en el pont més conflictiu de la història de Catalunya, tu que ets el far. Ets el gendre de Catalunya. Ara. El far west. El far west. Te'n vas de pont. No marxis, eh? Però no, me'n vaig de pont, no. Faig pont, vol dir que no vinc a treballar, és a dir, que em quedo a casa perquè fan pont a les escoles i a les llars d'infants. Si et quedes a casa, tingui un passi. Se'n diu conciliació, nois, només faltaria. Toni, doncs ens n'alegrem per tu. Us miraré des de casa, això sí.
No podem fer... Bueno, haurem de fer la connexió, però no amb tu. Bueno, és igual. Bueno. No serà el mateix, però la farem igualment. Bueno, si no, miraré el Super 3, eh? Tampoc no... Pobre de tu, pobre de tu. Gràcies, Toni. Fem una petita pausa. De seguida tornem amb en Peyu. No marxeu. Fins ara. No. Anem a aprofitar el temps. Anem a aprofitar el temps. 10 minuts. Bueno, no, va. Anem a parlar amb en Peyu. Ja que és aquí. Ja que és aquí, parlem de les coses de comarques, va. Vinga, va. Peyu, heu encès els llums de Nadal, per exemple? No. Bueno, que... No han arribat encara, allà? No, anem amb el calendari rural, passem a l'abril. Calendari del pagès. Exacte. Ah, sí. Allò, el temps de la lluna i tot allò. Exacte. Sí, home, han encès llums de Nadal a alguns pobles. No és el cas de Muntanyola. Muntanyola no hi ha llums de Nadal, perquè com que no hi ha fanals, tampoc sabem on penjar-los. Per tant, no. Home, però llavors l'associació de botiguers no es queixa? Ah. Quina associació de botiguers si no hi ha cap botiga, Toni? No. Bueno, sí, hi ha tres llums de Nadal, sí. Si us he de ser sincers, hi ha tres llums que els hem posat en una rotonda. Tenim una rotonda. Ah, hi ha rotonda, encara. No hi ha botigues, però hi ha rotonda. Jo prefereixo una rotonda. Sí. Mil vegades fa més. Molt, fa poble. No, la rotonda dona categoria. Dona vida, és un punt de trobada. I categoria. Sí. És una rotonda molt petita, de la mida d'un hula hop. De fet, la majoria de la gent la passem per sobre. Per damunt, sí, això passa. És que crec que hi va haver l'època que era de les vaques grasses, 2005-2006, sí. Que si no tenies rotonda al poble, perdies entitat municipal, no et deixaven tenir ajuntament propi, no eres poble. No. Igual algun consell comarcal va pillar pasta, amb això. Què dius ara? Penso que sí, hi havia algú. Hi havia escultor de ferro rovellat, també, poder. Sí, no, però si eres alcalde d'un poble sense rotonda, els altres alcaldes se'n reien de tu, I et feien la vaca. A la festa. No et donen al sopar de Nadal d'alcalde. Llavors, aquest no té ni rotonda. Rotonda. I rotonda. Picaven amb la vareta aquella que tenen. No, és que sense rotonda no hi ha poble. Ja és una pedania, això ja no és res. Abans, si no hi havia església, no era poble. Explica alguna cosa dels llums de Nadal, o del que vulguis. Els llums de Nadal. Com t'enrotlles? A poble ja ho tenim, això. Sí. Estem a xerrar. Bueno, on els costarà posar els llums de Nadal, o tardaran una mica, segurament és a Sant Fruitós de Bages. Un camió s'enfonsa davant de l'Ajuntament de Sant Fruitós. Estem parlant del clàssic camió grua, que es fa servir per penjar els llums de Nadal. Doncs quan estava col·locat al mig de la plaça, per enfilar-se, col·locar-los, el camió s'ha enfonsat. Què dius? Però què vol dir que s'ha enfonsat? Que està en una zona d'aiguamolls. La plaça de l'Ajuntament... Està construïda en un pantano. Bueno, Sant Fruitós de Bages és un arrossar, tot allò. No has tastat mai l'arròs de Sant Fruitós? Hi ha el del Delta, el de Pals, i el de Sant Fruitós de Bages. Arròs bomba de Sant Fruitós. La gent va amb catiusques sempre, estiu i hivern. Sí. Es veu que no és la primera vegada que s'enfonsa algú a la plaça de l'Ajuntament. A veure si és el manera de Triangle de les Bermudes. Del Bages. Tots els cotxes desapareguts del Bages estan allà. Sota l'Ajuntament. No sé. No és la primera vegada que un vehicle s'enfonsa en aquesta zona, que està al mateix nivell de la carretera de Vic, però està buida per sota. Què vol dir que està buida per sota? Que hi ha un pàrquing a sota? No, està buida. Ja està. Hi ha rajoles i a sota res. Ja no hi ha res. A comarques ja ho fem, això. És una estratègia per si... Si mai peta el sistema bancari, tots els estalvis de l'Ajuntament es guarden sota el rajol de la plaça. Ah, està ben vist. Aixeques la rajola i allà hi ha tots els diners del municipi. Sí. Però ara no ho diguis, perquè la gent anirà aixecant rajoles. No. A veure si treuen calés. No passa res, perquè a dia d'avui diria que no hi ha cap ajuntament a Catalunya que tingui estalvis. Per tant, aixecareu la rajola. Si aixeques una rajola, hi ha les llaunes de cervesa. Sí, els llauners. Recorda't que és el capital que té Barcelona. Sí, senyor. Els llauners que comarques són els que et canvien al lavabo. En canvi, a Barcelona són els que venen cervesa. Els que venen cervesa. Però la diversificació, el multitasking, això va així. Però el camió què? L'han deixat enfonsat al mig de la plaça? No. Poden posar un Sant Josep i una verge allà al costat i fan un pessebre modern d'aquests, de l'Ada Colau. Mira, que el Sant Fruitós de Bages duraria... Ui, agradaria molt, eh? No, el camió l'han retirat amb un altre camió més gros. Hi ha el vídeo del moment, si voleu veure com s'emporten el camió. Mireu. Una grua
El camió gran es menja el petit. Això és la natura. Mira, la cadena tràfica. Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do quins forats, eh? Sí, sí. I què hagués passat si l'altre camió també s'hagués enfonsat? Bueno, que hagués vingut un altre camió més gros a emportar-se els dos camions. És una cadena i haguessin acabat fent un programa. També hi ha hagut un assassinat, eh? Veus la silueta aquesta del cadàver? Sí, senyor. Això és el que ha passat per alt. Veig que no és notícia. Que matin algú a Sant Fruitós, no, però que trenquin dos llambordes, sí, eh? No és l'ombra del senyor que camina. Molt estrany, eh? L'ombra al revés. L'ombra molt rara. Totes les lleis de la física se'n van a la merda. Va, va, què més, què més? Bueno, de seguida consultarem el taulell d'objectes perduts de Torrelles de Llobregat, però deixeu-me passar un moment per Planoles. No sé si heu estat mai a Planoles. No, per al costat. Passant. No. De camí a la Molina, poder? Sí, va, si heu d'anar expressament, evidentment no val la pena. I el que sí que no heu de fer mai és anar-hi amb un camió o una furgoneta alta i passar pel camí de les Casetes. Planoles instal·la un control de Gàlib al camí de les Casetes. Es veu que molta gent que puja cap a la Cerdanya, a la Collada, doncs el Google els fa passar per aquí, llavors el camí s'estreny i queden encallats els camions i les furgonetes en un lloc on les cases estrenyen el camí. Però qui puja a la Molina ara, si hi ha confinament? Ningú, no, ningú. Els dijous, ningú. Si voleu, veniu a Muntanyola, que si tots els que passen el diumenge per allà han de ser de Muntanyola, seríem l'Istanbul d'Osona. Viuríem 3 milions de persones. Bueno, ara han posat aquest ferro, ho dic perquè aneu al tanto si us escapeu de Barcelona aquest cap de setmana. Aquest ferro és per indicar-te que no hi caps. No pot ser més alt que això. No, exacte, picaràs amb el cap. T'havíem pensat, hosti. Amb cotxe, no passeu a peu. Clar, clar. Mireu el... Veu, la Laura Borràs també hi ha... No, justeix aquí, eh? Hauria de fer jugar al limbo. És molt alta, és molt alta. En canvi, Jaume Alonso Cuevillas, sí. Està bé, està bé. Entre nosaltres, no sé si està homologat per la DGT, l'invent que han fet, sembla més un ferro fet pel ferrer del poble. Sí, té llaços grocs i tot, ja, pels presos. Exacte. Bueno, informació de servei, sobretot, vigileu, eh? El dijous a la nit, si us escapeu de Barcelona, quan passeu per aquí, que picareu. Picareu amb el cotxe si aneu amb una furgoneta alta. I acabem consultant el taulell d'objectes perduts de Torrelles de Llobregat, que sé que estàvem pendent. Ep, que hi ha coses! Hi ha novetats, sí, senyor. Hi ha coses noves? Sí, senyor, estem d'enhorabona, eh? Bueno, enhorabona. Tampoc hem de celebrar que la gent perdi coses. Escolta, Toni, celebrem el bon funcionament de l'administració de Torrelles. Sí, senyor. S'han perdut dues coses més, a banda de la ja mítica targeta de crèdit de la gasolina. No caiguis, t'he vist. No pateixis. I el faristol, el faristol musical, doncs tenim dos objectes més. Sí, a veure, veig que el dia 25 de l'11 hi ha una cantimplora metàl·lica i el dia... també el mateix dia. Mateix dia. Va ser un dia trist per Torrelles. Sí, un dia dur. Es va perdre també un joc de quatre claus. Hi ha una cosa que m'inquieta d'aquestes dues troballes, un detall que no m'acaba de quadrar. Fixa't que la cantimplora metàl·lica l'han trobat al pàrquing de l'Escola Sant Martí. I el joc de quatre claus l'han trobat al camí de la Font de Massagarra. Igual està intercanviat la informació. No seria més lògic, dic jo, que la cantimplora l'haguessin trobat al camí de la Font? No us sembla estrany, tot plegat? Podríem començar a parlar d'un assassí en sèrie de Torrelles que deixa pistes erràtiques? Quin assassí de Torrelles? Jo crec que tots són, Toni. No hi ha cap víctima ni cap delicte. Tots són pistes perquè ens assabentem de qui serà la propera víctima de l'assassí de Torrelles. Però quines... Quina propera, si no n'hi ha hagut ni una? Mireu, una targeta bancària en una gasolinera. Foc. És algú que està en contra dels bancs, del sistema capitalista. Un trípode per partitures. Algú del món de la música. Joc de quatre claus. Algú que remeni claus, que tingui claus a la mà tot el dia. Un conserge. Un conserge, per exemple. Un amo d'un hotel, per exemple, no? Doncs jo crec que sé qui és... Però no té per què ser un criminal? Jo sé qui és qui vol matar l'assassí de Torrelles. És un jeroglífic. I la cantimplora? Josep Cantimplora. Qui collons és en Josep Cantimplora? Josep... Antitot! Antitot! Antitot de Brahms! Mira, és aquest senyor, Toni, que el Titot es va fer passar un temps per al Josep Cantimplora, que era un grup de música que tenia. El Titot és de la CUP. Anticapitalista. És músic. Sí. El faristol. Té un hostal a Portbou. Té un hostal a Portbou. Remena claus tot el dia. Però no converteix això en una assassí en sèrie. No, ell és la víctima. L'assassí de Torrelles de Llobregat. Ah, ara entenc. Antitot. Per favor, truquem als Mossos ara mateix que volen matar aquest senyor. Titot, no surtis de casa. Hi ha un boig de Torrelles de Llobregat que et vol matar. Segur que hi ha un fatxa que el vol matar, pobre Titot, i el matarà per Portbou. Ai, senyor, calma, calma. Només és pura especulació. Bueno, bueno. Tot això, senyoria, és especulació. Ja està, per tant...
Trucarem als Mossos d'Esquadra. Ah, ah, veus com vens a la meva? Perquè tot quadra, Toni. Mossos d'Esquadra o en Carles Porta. I fem una sèrie. Sí, exacte. Fem una sèrie amb en Carles Porta. Sí, sí. I anem a mitges. L'assassí de Torrelles. Estupendo. Felicitats a Torrelles, que apareguin més coses i que es trobin totes. Sí. I que apareguin els amos. Vives, vives. Gràcies i tornem demà a partir d'un quart de nou. Gràcies, Peyu.